Hola, soc el Daniel Galindo de l'empresa AudioCerver i en aquest vídeo el que us volia explicar és en concret la precisió, la característica de la precisió que tenen aquestes pissarres interactives Promethean amb tecnologia electromagnètica. En aquests casos, normalment, quan es posa una pissarra interactiva en una aula, el professor o professora el que demana és que les característiques en quant a escriptura, sobretot si és per cursos ja a partir de primer, segon, és a dir, cicle mitjà cap endavant, sigui el més similar possible a l'escriptura que tenien abans amb pissarres Veleda, o fins i tot millor que les de guix, perquè amb el guix, comparat amb aquest tipus de pissarres, jo crec que s'escriu millor amb aquest tipus de pissarres. Llavors, el tipus de precisió i velocitat que tenen aquestes pissarres no tenen igual en el mercat. D'acord? Podem escriure còmodament com si ho féssim amb un altre tipus de pissarra analògica, però, evidentment, amb totes les característiques i avantatges que tenen aquestes pissarres. Per posar a prova d'alguna manera la precisió d'aquestes pissarres, el que ens agrada molt és generar una graella de fons, com aquesta que posaré ara mateix, i d'aquesta manera posarem a prova el límit, la precisió d'aquesta pissarra. Poder treballar amb una graella de fons com la que estic posant ara i poder fer línies, per exemple, cada un quadre, cada dos quadres, cada tres quadres, no es podria fer amb un altre tipus de pissarra que no tingués una precisió com la que tenen aquestes pissarres. La precisió també és el que ens permet poder fer servir eines que en diuen ells de matemàtiques de la manera que faré jo ara. Puc situar-me al transportador d'angles i els puc fer un arc, per exemple, d'un sol grau. Això és gràcies a la gran precisió que tenen les pissarres electromagnètiques Promethean. Molt bé, doncs fins aquí. Moltes gràcies.